jugadors que últimament tant afecten la selecció i Antonio Díaz Miguel. Espera. Vamos a cantar eso. Tú vienes a la cocina con las manos en la masa. Siempre es importante las ganas que se tenga de venir. O sea, yo sé que, por ejemplo, Epi vendría cojo a la selección y posiblemente manco y posiblemente tuerto, y cojo, manco y tuerto, Epi estaría para venir a la selección. Por eso siempre lo pongo como ejemplo, que es un jugador muy importante. No quiero decir que los demás no lo hagan, lo único que quiero decir es que él pues se puede ser muy bueno i ser súper, i esto es lo que es él. Home, jo penso que l'interès no s'ha perdut. El que passa, i això sí que és cert, doncs és que està durant 12 mesos, dels 12 mesos que té l'any, doncs està 11 mesos fent bàsquet d'èlit, vull dir, al nivell, doncs costa molt. Si et fixes, i tants que fixem en la NBA, doncs ells juguen 7 o 8 mesos i el resta ho descansen. Señoras y señores, el jefe. Yo no pretendo que la selección, que el equipo nacional sea el centro del baloncesto. Yo lo que pretendo es que se la respete como se puede respetar a un club o cómo se puede respetar a la Liga Nacional. Entonces, lo que no es justo es que el nivel del baloncesto pues esté a un nivel alto y luego pues en la selección pues esto no pueda llegar a dar ese nivel porque falten ciertas figuras, porque estén cargados de partidos, porque se inventen ligas, porque se inventen competiciones. La selecció s'entrena aquests dies per afrontar els primers partits classificatoris del pròxim Campionat d'Europa. Després de l'obligat escalfament, Antonio Díaz Miguel prepara una selecció competitiva pels Jocs Olímpics de Barcelona, encara que abans la selecció haurà de jugar l'estiu vinent al Mundobàsquet de l'Argentina i l'Eurobàsquet del 91. Els internacionals esperen trencar la decebedora trajectòria de les últimes temporades. Lo que se piensa es un cambio del equipo, ¿no? O sea, el equipo hasta ahora venía rindiendo con parte fundamental de la gloriosa quinta del 59. Entonces, desgraciadamente, esa quinta ya nos estamos quedando un poco ahí mal, ¿no? Un poco marchitados y tal. Entonces, pues bueno, se necesita un recambio. Indudablemente, tal como pasó en el 80, en el 79-80, ese recambio tiene que venir y es lo que se busca, ¿no? Y encima lo que sí tenemos es un compromiso en el 92, pues bueno, parece que no se habla de otra cosa más que el 92. Vamos a pretender hacer el mejor equipo para el campeonato del mundo porque se puede juntar una mezcla de veteranía y gente joven y entonces hacer un equipo que puede pues aspirar a cosas buenas. Y entonces vamos a sufrir lo suficiente para conseguir esto y seguir trabajando con los jóvenes para llegar a la Olimpiada. Cuando se llega a la Olimpiada, entonces no habrá edades para mí. Yo puedo coger un jugador de 34 o 35 años si es el mejor en su puesto. Josep Antoni Montero ha estat cridat per jugar d'escorta a la selecció, tot i que dissabte davant de l'Alemanya Federal va tornar a jugar de base quan les coses anaven maldades. Suposo que unes vegades jugaré de 2 i unes altres d'1. A mi m'agrada jugar d'1, però a vegades doncs, amb un equip nacional passen aquest tipus de situacions, no? Chechu Viriukov, l'escorta del Real Madrid, s'ha convertit en un altre jugador fix per a Díaz Miguel. En només 2 temporades, el jugador d'origen soviètic s'ha adaptat perfectament a la selecció espanyola. Empecé hace 2 años en la banda y bueno, poco a poco pues el equipo estaba renovando y no sé, ahora parece que soy imprescindible, pero no estoy muy de acuerdo. Siempre hay jugadores suficientes aquí en España. Encara que Fernando Martín no ha pogut tornar a la selecció per la seva lesió, l'equip espanyol cada cop està més ben proveït de pivots. Els joves Quique Andreu i Ferran Martínez els acompanyen Fernando Romay, que aquests dies a Palma ha estrenat la capitania de la selecció, i Antonio Martín, que cada cop està més en forma tant en defensa com també en atac. Jo penso que és molt important que cada vegada hi hagi més gent de qualitat alta i també en els altres puestos doncs està molt bé, no? I la selecció que tenim ara, encara que una mica oberta, doncs té un potencial molt gran i suposo que ja ho començarem a demostrar aviat. Tradicionalment, Mallorca sempre ha rebut de bon grat la selecció, especialment els aficionats més menuts. A mi com a selecció m'agradava més la d'abans, però bé, el jugador que m'agrada, però que trobo que hauria de primar un poc és en Ferran, però trobo que és un bon jugador. No sé, que són una màquina, són molt bons. A mi
Campa, Nepi, el Montero, coses així, jugadors d'aquests, m'agraden molt. La rejuvenida selecció de Díaz Miguel ha emprès un nou camí, que té com a objectiu final els Jocs Olímpics del 92, on tothom espera que la selecció pugi al podi. Abans, però, l'equip espanyol haurà de passar dues revàlides, Mundobàsquet 90 i Eurobàsquet 91. Per si de cas, serà millor que ningú no s'adormi.